Benvinguts al Poliesportiu, el programa de Canal 21 en el que repassem l'actualitat poliesportiva de les Terres de l'Ebre i en el que este dimarts tindrem ocasió d'entrevistar a Alejandro Castro, director esportiu del Centre d'Esports Tortosa i entrenador del sènior masculí del Club Tortosí. Comencem! Comencem parlant d'una molt bona notícia de futbol sala. El tibissà Carles Saladier va aconseguir l'ascens a la primera divisió de futbol sala amb el Peníscola. El nostre company, Jonathan Fariñas, va ser en este partit i ens va fer la següent crònica. El Peníscola Futbol Sala torna a l'èlit del futbol sala dues temporades després. El conjunt on milita el tibissà Carles Saladier va aconseguir l'ascens el passat dissabte en guanyar al pavelló Juan Vizcarro al Burela per 3-1. Una fita històrica que l'Ebrenc valorava com l'únic objectiu que tenien al cap aquesta temporada. Com ja et vaig dir l'altre dia, era l'objectiu des de l'inici i supercontents. Això és una gran festa i era el que buscàvem fa temps i crec que més que merescut després dels resultats obtinguts. El partit de Saladier va ser molt complet. D'ell va néixer la jugada que va acabar en penal a Pani i que ell mateix es va encarregar d'anotar per a fer el 2-0 i ficar peu i mig a primera. Un camí que han recorregut de la mà d'una afició que setmana rere setmana ha omplert el pavelló i ha acompanyat l'equip per tota la geografia nacional. Heu cumplido con creces, cuatro jornadas antes de acabar la liga, no se puede pedir nada más. Dar las gracias a la directiva, a mi cuerpo técnico, a los jugadores y a esta tremenda afición que nos apoyó durante toda la temporada, partido a partido. Tothom sap, doncs, tenim una grandíssima afició que sempre està darrere nostre apoyant. I només cal veure-ho. Això és increïble i res, ara disfrutar tots. 10 anys després del primer ascens a primera divisió, el conjunt del Maestrat i la seva afició ja es preparen per a tornar a tenyir de blau totes les pistes de primera divisió i tornar a cantar, com diu l'himne, de primera i matar gegants. I us expliquem ara que més de 1.000 participants van prendre part en el triatló de Deltebre que va haver de superar adversitats meteorològiques. Es va celebrar amb èxit la 8a edició del triatló de Deltebre, tot i les condicions meteorològiques adverses. A la primera jornada, les fortes ratxes de vent van fer canviar el format de triatló pel d'aquatló, al veure's obligats a cancel·lar el tram de ciclisme. En aquatló olímpic, els guanyadors van ser Llorenç Sales en un temps de 55-38 i Marina Casals en un 0-3-29. Pel que fa a la categoria sprint, se van imposar Alejandro López en 28-07 i Marina Rocafiguera en 36-30. A la segona jornada, el vent també va obligar a cancel·lar el tram de ciclisme i en la qual lo short van ser primers Gorka Blasco en un crono de 46-39 i Andrea Castan en 52-59. Pel que fa a la distància half, els dominadors van ser Oriol Alonso, que va guanyar en masculí en 1-33-35 i Saleta Castro en femení en 1-48-09. Kilian Bertomeu, organitzador del triatló, parlava dels canvis que es van veure obligats a fer. Hem esperat fins a última hora, però al final, en tots els agents intervinents, que són Mossos d'Esquadra, Protecció Civil, Creu Roja, Policia Local i Organització i Federació Catalana, hem entès que per seguretat del triatleta llevar la disciplina de bicicleta, perquè hi ha ràfegues de vent que arriben fins als 70 km/h. I el que han fet és convertir la triatló en un aquatló. Han pogut celebrar la distància i s'està fent ara l'aigua i en un moment sortiran a córrer, amb la qual han pogut donar alternativa perquè tota aquesta gent que ha vingut de fora no es quedés sense fer esport al Delta. I el que hem entès és que era important donar un descompte, en aquest cas d'un 30%, una tercera part de la inscripció, perquè puguen vindre a Amposta, tornen a les Terres de l'Ebre i puguen disfrutar de les tres disciplines. Kilian també destacava la participació. La participació ens ha sorprès moltíssim. A nivell d'inscrits hem tornat a superar el 1.000, que això és una xifra molt, molt bèstia, per dir-ho d'alguna manera, i ens ha sorprès perquè veníem de l'any passat, que havíem superat també el 1.000, però clar, eren inscripcions dels dos últims anys que en Covid no vam poder fer la prova. Llavors que enguany, en una situació normal, ja recuperats de pandèmia, superéssim els 1.000, doncs és un èxit rotund. La propera parada del circuit de Port Village Street Tour serà en posta els dies 10 i 11 de juny. I del triatló marxem al rem perquè el Club Nàutic Amposta va realitzar una brillant actuació a Banyoles on se va emportar la victòria a l'Open Internacional de Catalunya, competició en la que el Club de Rem Tortosa va ser 8è i el Club Nàutic Sant Carles de la Ràpita 15è. A més, l'entitat ampostina
també va firmar el primer lloc en el trofeu Pedro Abreu, on Tortosa va ocupar el desè lloc i el Club Nàutic de Sant Carles de la Ràpita va ser finalment 13è. I continuem endavant al poliesportiu d'avui, parlant-vos ara de taekwondo, perquè una vegada més els components del taekwondo al Faro de Amposta van tindre una actuació força destacada. Alguns components del taekwondo van competir a l'Open Internacional d'Espanya G1, disputat a la Nucía, a Benidorm. En sènior, representant a Catalunya, Andreu Pérez Campos va fer medalla de bronze en més 87 quilos i, a més, representant a la selecció catalana, va competir també Núria Gelabert, que va guanyar també la medalla de bronze, en este cas en júnior, la categoria menys 63 quilos. I en judo, el Tecnificació Priorat Terres de l'Ebre va participar en el Campionat d'Espanya Júnior de Judo que es va celebrar a Arganda de Rei. Allí, Julio Fernández, en la categoria de menys 90 quilos, va ser novè, mentre que la seva companya, Natàlia Penas, va ocupar la mateixa posició, la novena, dins de la categoria, en este cas, de menys 52 quilos. I en esgrima, èxits dels nostres esportistes també, la sala esgrima Amposta va aconseguir podis al Campionat d'Espanya celebrat a Valladolid. En M23, Daniela Pinyol va aconseguir la medalla d'or i Gerard Gonell la de bronze, mentre que en M20, Antonio Pomchenko va endur-se l'or. A més, l'entitat ampostina va aconseguir un meritori sotscampionat per equips en M20, en un grup format pels següents tiradors, Antonio Pomchenko, Guillem Martínez, Ferran Tomàs i Ivan Borodín, que van assolir este bon resultat, esta segona posició, després de perdre en la final contra l'equip del Lázaro Cárdenas de Madrid per un marcador per un resultat ajustat de 36 a 37. I en ciclisme us expliquem que el rus Ilya Savekin, de la penya ciclista Baix Ebre, se va imposar al Memorial Mariano Cabrero de ciclisme disputat a Huesca, després de superar el fort vent que va fer acte de presència durant tot el dia. En ell el va seguir el seu company de l'entitat ebrenca, Daniil Kazakov. A més, en esta cita, Ivan Viladric, també de la penya ciclista Baix Ebre, va ser 21è i Ivan Rovira 29è. La penya va guanyar per equips i també va guanyar les metes volants de la mà d'Ilya Savekin. I en atletisme continuen els resultats espectaculars de Jailu Estrampes, atleta del Club Atletisme Ascó que entrena en Pau Cecília. Jailu va competir, en este cas, amb l'Aldara de Lleida al Campionat d'Espanya de Clubs de Primera Divisió, on va aconseguir establir un nou rècord de Catalunya sub-18 en la prova de javelina de 800 grams. Va firmar, atenció, un registre de 61,50, millorant l'anterior registre de 58,73. I més atletisme, el Club Atletisme Terres de l'Ebre va aconseguir 2 medalles de bronze i 4 posicions de finalistes al Campionat de Catalunya de Relleus celebrat a Tarragona. Van aconseguir tercers llocs l'equip sub-12 masculí de 4x60 llisos format per Iago Caloto, Roc Valls, Jan Lleixà i Ramon Castells i també l'equip sub-12 femení de l'ATE en 4x60 llisos en un grup format per Laura Borràs, Carla Ferrando, Nina Valls i Paula Cintorres. I en handball us informem que el handball Amposta, ja en la categoria perduda, se va acomiadar de la divisió d'honor plata grup C en l'última jornada amb una derrota a Sant Joan d'Espí per 39 a 17. D'altra banda, a la cinquena jornada de la fase d'ascens a la Lliga Catalana Sènior Femenina, el handball club Ampolla va patir una dura derrota per 44-21 contra el Sant Quirze B. Les ampolleres van afrontar el maig en moltes baixes, només 8 jugadores disponibles, però tot i això, totes elles van lluitar fins al final. Per la seva part, el Handball Club Perelló va superar 38-20 al Cerdanyola en la fase de permanència a la primera catalana sènior femenina i segueixen liderant esta fase de salvació. Finalment, explicar-vos també que el Centre d'Esports Tortosa segueix en la bona dinàmica després de guanyar el Vic per 29-37 en una nova jornada de la segona catalana categoria que els tortosins esperen mantenir en aquest tram final i decisiu de temporada. I molt bones notícies ens arriben també del pilot jesusenc Jeremy Alcoba, que va aconseguir una espectacular quarta posició a la tercera prova del Mundial de Moto2 al Gran Premi dels Estats Units, que es va disputar a Austin. El pilot jesusenc va marcar dissabte el desè millor temps i el diumenge va estar a tocar del podi en esta quarta posició que li va permetre sumar 13 punts. Ara mateix, el jesusenc és desè a la classificació general amb 19 punts.
I en trial, Adam Raga va començar amb una quarta posició i un tercer lloc a la primera cita del Campionat del Món de Trial FIM 2023, que es va disputar a la localitat gallega d'Arteixo. A la primera jornada, el pilot ulldeconenc va ser quart, se va veure superat per Jaime Busto, Toni Bou i Gabriel Marcelli. I a la segona jornada, on va ser tercer, com us diem, va poder pujar al podi per darrere de Toni Bou i de Jaime Busto. I males notícies per al Club Bàsquet Cantaires Tortosa, que va perdre a la pista del Balaguer 96-72 en la 22a jornada de Lliga i ocupa la penúltima posició amb 26 punts i un partit encara pendent de disputar contra el Reus Ploms, que disputarà este cap de setmana. Davant del Balaguer, els tortosins van perdre el primer quart 21-16, també es van veure superat al segon quart per un clar 19-6, van perdre el tercer per 26-25 i el quart se van veure superats també per un parcial de 30-25. En canvi, bones notícies per al hoquei patí Amposta, que està disputant, recordem-ho, la fase de permanència a la segona catalana. Van aconseguir una gran victòria contra el Montbui per 5-4. Se van avançar els visitants en 0-2 i abans del descans els ampostins van poder marcar de penal, però Pepet va veure com el porter visitant li parava el llançament. A la segona meitat, Ferran va retallar distàncies amb l'1-2, però el Montbui va anotar l'1-3. Posteriorment, va arribar el 2-3 de Pau Esquerré, el 3-3 de Ferran, un penal aturat per Pau, el 4-3 aconseguit per Pau Esquerré, el 4-4 a falta de 2 minuts per al final i després el definitiu 5-4 per als ampostins aconseguit per Pau Estudillo. Els ampostins, el hoquei Amposta, seguirà lluitant per a salvar la categoria. I bones notícies també en jiu-jitsu. Àlex Alanyà, de l'Alanyà Team de Batea, va guanyar l'or a la Copa de Castella i Lleó de Jiu-Jitsu Brazilian celebrada a Lleó i organitzada per la Federació Internacional de Jiu-Jitsu d'Europa. Àlex va competir en menys 44 quilos, tot i que la seva categoria és la de menys 38 quilos. Hem de dir que no hi havia competidors en aquesta categoria i d'aquí que va competir i de manera brillant aconseguint l'or, com us diem, en la categoria de menys 44 quilos. Moment de fer l'entrevista al poliesportiu d'avui. Tenim en nosaltres Alejandro Castro, director esportiu del Centre d'Esports Tortosa i entrenador del sènior masculí del Centre d'Esports Tortosa. Alejandro, gràcies per compartir amb nosaltres aquests minuts. Benvinguts. Gràcies a vosaltres per invitar-me. Bé, Alejandro, hem de parlar d'aquest equip sènior masculí, en primer lloc, del Centre d'Esports Tortosa. Esteu lluitant per la salvació, per poder aconseguir la permanència a la segona catalana. I bé, porteu una molt bona dinàmica, no? 4 victòries els últims 4 partits... Heu guanyat 6 dels últims 8 partits també, o sigui que podem dir que l'equip està en un bon moment, no, Alejandro? Sí, la verdad es que ahora mismo nos encontramos en un momento de mucha confianza. Veníamos también de un primer tramo de la temporada donde las cosas no salían, pero a final de noviembre, diciembre empezamos a ser mucho más competitivos y bueno, a partir de ahí hemos cogido una buena dinámica, los jugadores han dado un paso adelante, la verdad, han mejorado mucho y bueno, se nota en los resultados y queremos seguir así, a ver si es posible. Què va passar la primera volta, Alejandro? Que els resultats no van acabar d'acompanyar, moltes baixes, quins problemes va tindre l'equip? Bueno, era un equipo prácticamente nuevo porque el año pasado a final de temporada algunos se retiraron ya por edad, otros por motivos laborales, otros porque se iban a sus casas y bueno, este año de los 18 jugadores que tenía al comienzo, si no recuerdo mal, solo había 7 que el año pasado estuvieran en la plantilla. Entonces, eso hace que el equipo necesite un tiempo. Tuve que adaptar todo el juego también porque las características eran diferentes y bueno, necesita un proceso. Y también ahora, después de Navidades, volvió un jugador emblemático como es L, que para nosotros el año pasado fue el máximo goleador de la categoría y contar con él siempre es una maravilla porque te da muchas más opciones. Però tan bona ratxa, com diem, bona dinàmica. L'últim partit guanyàveu a la pista del Vic per 29-37, no? Alejandro, gran victòria, no? Este últim partit. Sí, además, no solo por el resultado, sino por la forma, ¿no? Porque fue un partido en que desde el comienzo fuimos dominando. Fue un partido que salimos muy fuerte, Gonzalo, que también el fichaje de este año estaba que lo metía todo. 16 gols, ¿no? Si no me equivoco. Sí, en la primera parte metió 11. O
sea, que son muchos goles. De hecho, el equipo rival, el Vic, al final de la primera parte ya estaba metiéndole defensa individual a Elia, ya Eleazar también. Y bueno, el equipo aún así se mantuvo en su línea, otros jugadores dieron un paso adelante y la distancia aumentó y ya después a partir de ahí lo supimos manejar el partido. Important, Gonzalo, no només este partit sinó tota la temporada, no, Alejandro? Sí, además ya no solo por los goles, ¿no?, y lo que nos da dentro de la pista, sino también por lo que implica fuera, porque es un muy buen chaval. La verdad es que estamos muy contentos con él, todo el mundo le aprecia mucho y está haciendo también muy buen trabajo con el cadete, que también lo entrena, y bueno, se ha adaptado muy rápido, nosotros estamos muy contentos con él. Molt bona trajectòria d'este sènior masculí del Centre d'Esports Tortosa a aquests últims partits, Alejandro, però s'ha de continuar per a intentar confirmar aquesta salvació i tenir un partit importantíssim este dissabte a les 6 de la tarda al pavelló de Ferreries contra el Sant Quirze B. Sí, la verdad es que es un partido de, digamos, vamos, en el que nos jugamos media salvación, porque por otro lado también se enfrentan el Cambrils y el Molín de Rey, que son con los que estamos ahí peleando, se enfrentan entre ellos y de ganar nosotros supondría poner un poco de tierra de por medio. Y bueno, sabemos que es difícil porque está en la parte alta el Sant Quirze, pero nosotros creemos que venimos en una buena dinámica y que si hacemos nuestro trabajo al menos vamos a competir y vamos a estar ahí todo el partido. No sé, a nivel de lesionats, com ho tens, Alejandro, estarà tota la plantilla a punt per a este partit important? Bueno, he tenido unas bajas importantes también para el grupo de veteranos y de jugadores que estaban en buena dinámica en el extremo izquierdo. Uno se rompió el tobillo, otro problemas de menisco y bueno, otros jugadores también con diversos problemas, pero de momento estamos más o menos bien con el bloque que venimos trayendo estos últimos dos o tres partidos, y así que puedo contar con todo. Fer una crida a l'afició especial, no, Alejandro? M'agradaria que dirigiguessis unes paraules a l'afició perquè dissabte pugui estar en este partit transcendental. Bueno, para nosotros es súper importante. Siempre responden. La verdad es que este año estamos muy contentos porque viene mucha gente a vernos, a pesar incluso cuando los resultados no eran positivos, y ahora que están siéndolo, pues aún más. Y contar con ellos siempre te da ese plus cuando las cosas están un poquito más complicadas, así que ojalá pueda venir mucha gente. Recordem la cita, este dissabte a les 6 de la tarda al pavelló de Ferreries, este partit entre el Centre d'Esports Tortosa i el Sant Quirze B. El Sant Quirze B, tant de vol Tortosa pugui aconseguir la victòria. Alejandro, te vull preguntar ara personalment, Alejandro, heu parlat ja la propera temporada, seguiràs com a entrenador del sènior masculí o encara és aviat, és pronte? Bueno, todavía no está decidido, tengo que hablarlo con la junta y con el presi a ver qué decide, pero bueno, en principio yo estoy contento, está en mi casa, llevo ya está la sexta temporada, y bueno, si ellos están de acuerdo, y yo creo que hasta el momento sí, pues seguiré aquí por lo menos durante bastante tiempo. Parlem més enllà del primer equip, a banda del primer equip, d'este senyor masculí que, com estem dient, està lluitant per salvar-se a la segona catalana. Com va la temporada a la resta d'equips del club, Alejandro? Perquè déu-n'hi-do, són una família gran, no? Pues en líneas generales está siendo una temporada muy positiva en cuanto a resultados para todos. Este año dimos un pasito más, intentamos hacer unas fases de ascenso en varios equipos, aunque realmente los resultados al final no fueron positivos, no conseguimos subir de categoría, pero hemos metido varios equipos en fases importantes dentro de sus ligas. Todos los jugadores y jugadoras están mejorando. Hemos podido ampliar el número de jugadores e incluso este año disponemos de nuevos equipos como es el infantil femenino y también de otros equipos de base como pueden ser como los Patufet, ¿no?, que es ese equipo de P3 a P5, ¿no?, que disponemos, y bueno, poquito a poco vamos creciendo, los resultados son positivos, pero sobre todo la formación es positiva. Justament anava a preguntar per este treball en los més menús, no? Alejandro, aneu, crec que per alguns centres escolars, aquí fomentant lo handball, no? Sí, sí, o sea, es nuestra base, los colegios es donde nosotros nos movemos, vamos a varios centros, en otros lo hemos intentado, no salió adelante la extraescolar, pero nosotros siempre estamos abiertos a hacer esa promoción de nuestro deporte, porque es de lo que vivimos, nosotros no tenemos la capacidad de fichar jugadores
cada año, sino que los tenemos que formar y vienen todos de aquí, de Tortosa o alrededores, y es nuestra cantera, vaya. Sí, esportivament, el centre d'esports Tortosa està bé. Alejandro, a nivell econòmic, com van les coses? Costa tirar endavant el club a nivell econòmic? Trobar ajudes? Bueno, sí, obviamente no tenemos el apoyo que tienen otros deportes, digamos, más mayoritarios, ¿no? Pero nosotros somos un club que gasta menos de lo que tiene porque siempre somos un poco precavidos para el futuro. Y por eso cuando las cosas han venido un poquito más complicadas hemos seguido adelante, ¿no? Y no hemos tenido tampoco que pedir demasiadas ayudas. Pero bueno, nosotros creo que estamos saneados, que podemos mantenernos mucho tiempo y eso es labor también de la Junta y del tesorero, que hace bien las cosas. Molt bé, que fa aquí maravilles, no? Sí, sí. Alejandro, a part de les competicions pures i dures dels diferents equips del Centre d'Esports Tortosa, sempre sou un club que organitzeu altres coses a banda, no? No sé si els propers mesos teniu previst fer algunes activitats. Sí, nosotros organizamos muchas actividades, como bien dices, siempre intentamos promocionar y bueno, ahora, por ejemplo, la semana que viene, el día 27, disponemos de una jornada multideportiva en la que vendrán muchos jugadores y jugadoras de diferentes centros, tanto de Tortosa como alrededor. Y bueno, es algo que, por ejemplo, lo más cercano. Después también tenemos por ahí el Handball Jespa, ¿no? que siempre lo organizamos a final de mayo, principios de junio. El Balonmano Playa, el campus de Toni Gerona, que también está ahí en el ahí ya mismo, y esta Semana Santa, por ejemplo, también hicimos un casal de Semana Santa que no lo habíamos hecho nunca, que tuvo bastante éxito, así que sí, seguimos ahí intentando promocionar. El campus Toni Gerona, que normalment sol ser a l'estiu, no, Alejandro, ¿obrireu ja aviat inscripcions o encara no? Sí, o sea, ya estamos perfilando la inscripción. Yo creo que de aquí a 15 días lo tendremos todo ya lanzado, por decirlo así. Y bueno, será después de San Juan, en la semana siguiente, durará un par de semanas. Y bueno, contaremos con Toni Gerona, como siempre. Y bueno, estamos muy contentos y esperamos que tenga éxito. Segur que sí, un any més segur que tindrà molt d'èxit. Lògicament, Alejandro, esteu centrats en acabar aquesta temporada, però de cara a la temporada que ve, se preveu seguir el mateix número d'equips? Podria haver alguna variació, alguna novetat? Bueno, la intención es continuar con el mismo número de equipos, al menos, y si podemos crecer siempre, pues bienvenido, pero teniendo claro hasta dónde podemos llegar, ¿no? Porque a veces si intentas dar demasiado paso hacia adelante, te tropiezas, ¿no? Pero yo creo que todo el mundo está haciendo buen trabajo. Ahora nos empezamos a reunir, empezamos a ver también las intenciones de los entrenadores de cara al año que viene y demás, pero bueno, de momento la intención es continuar más o menos igual. Molt bé. Parlem una miqueta, com veus el handball ebrenc en general? No només a nivell del Centre d'Esports Tortosa, sinó quin moment està passant? Bueno, realmente yo creo que venimos de una época donde se ha notado un poco todo el COVID y demás en el tema de la captación. Creo que bajó un poco el número de inscripciones, ¿no?, en cuanto a jugadores, como supongo en otros deportes. Pero ahora parece que está poquito a poco también resurgiendo, ¿no? También en labor de todos los equipos. Y después, en cuanto a los equipos de la provincia, pues bueno, a nivel masculino el Cambrils y nosotros somos los que estamos más arriba a nivel de senior. Y en cuanto al femenino, este año ha habido un par de descensos que son un poco, yo creo que negativos para la provincia, como es el de Amposta y el Ascó, y que eso yo creo que no es bueno, pero confiamos en que todos los equipos vuelvan a recuperar su nivel y puedan, bueno, representar al territorio, ¿no? Molt bé, Alejandro, pues alguna cosa més a afegir, a comentar? Pues nada, que muchas gracias a todo el mundo, también agradecerle la labor a los padres, que muchas veces no se les da, ¿no? Porque ellos son los que también se sacrifican mucho todos los fines de semana. Nosotros tenemos muchos desplazamientos y ellos siempre están ahí intentando aportar y ayudar. Así que muchas gracias a ellos también. Perfecte, pues Alejandro, moltíssima sort al Centre d'Esports Tortosa, a tots els equips, per a aquest tram final de temporada acompanyen els resultats. Molta sort. Muchas gracias. Bé, i en Alejandro Castro, director esportiu del Centre d'Esports Tortosa i entrenador del sènior masculí del Club Tortosí. Acabem el poliesportiu d'avui, no sense abans donar-vos les gràcies per la vostra atenció i recordar que durant la setmana podreu seguir informats de tota l'actualitat esportiva, tant de futbol com de poliesportiu, als serveis informatius
de Canal 21 a web i xarxes socials i, com no, a la nostra ràdio per internet, a 21radio.cat o al canal 34 de la TDT, vos podeu escoltar. Que vagi molt bé la setmana i nosaltres tornem dilluns que ve a les 10 de la nit en el temps afegit i dimarts a la mateixa hora a les 10 en el poliesportiu. Que vagi bé, sigueu feliços.